Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. Segon diumenge de Pasqua. Text de l'Evangeli. Al capvespre d'aquell mateix dia, que era diumenge, els deixebles, per por dels jueus, tenien tancades les portes del lloc on es trobaven. Jesús va arribar, es posà al mig i els digué: «Pau a vosaltres». Dit això, els va mostrar les mans i el costat. Els deixebles s'alegraren de veure el Senyor. Ell els tornà a dir: «Pau a vosaltres. Com el Pare m'ha enviat a mi, també jo us envio a vosaltres». Llavors va alenar damunt d'ells i els digué: «Rebeu l'Esperit Sant. A qui perdonareu els pecats, li quedaran perdonats. A qui no els perdoneu, li quedaran sense perdó». Quan vingué Jesús, Tomàs, un dels 12, l'anomenat Bessó, no era allà amb els altres deixebles. Ells li van dir: «Hem vist el Senyor». Però ell els contestà: «Si no li veig a les mans les marques dels claus, si no fico el dit a la ferida dels claus i no li poso la mà dins el costat, jo no creuré pas». Al cap de 8 dies, els deixebles es trobaven altra vegada en aquell mateix lloc, i Tomàs també hi era. Estant tancades les portes, Jesús va arribar, es posà al mig i els digué: «Pau a vosaltres». Després diu a Tomàs: «Porta el dit aquí i mira'm les mans. Porta la mà i posa-me-la dins el costat. No siguis incrèdul, sigues creient». Tomàs li va respondre: «Senyor meu i Déu meu». Jesús li diu: «Perquè m'has vist has cregut? Feliços els qui creuran sense haver vist». Jesús va fer en presència dels seus deixebles molts altres senyals prodigiosos que no es troben escrits en aquest llibre. Els que hi ha aquí han estat escrits perquè cregueu que Jesús és el Messies, el Fill de Déu, i creient, tingueu vida en el seu nom. Comentari: mossèn Joan Antoni Mateo i Garcia. La Foliola. Rebeu l'Esperit Sant. A qui perdoneu els pecats, li quedaran perdonats. Avui, segon diumenge de Pasqua, completem l'octava d'aquest temps litúrgic, una de les 2 octaves que han quedat en la litúrgia, renovada pel Concili Vaticà II, ensems amb la de Nadal. Durant 8 dies contemplem el mateix misteri i mirem d'aprofundir-lo sota la llum de l'Esperit Sant. Per designi del Papa Sant Joan Pau II, aquest diumenge s'anomena Diumenge de la Divina Misericòrdia. Es tracta de quelcom que va molt més enllà que una devoció particular. Com ha explicat el Sant Pare en la seva encíclica Dives in Misericordia, la Divina Misericòrdia és la manifestació amorosa de Déu en una història ferida pel pecat. Misericòrdia prové de 2 paraules: misèria i cor. Déu posa la nostra situació mísera deguda al pecat en el seu cor de Pare, que és fidel als seus designis. Jesucrist, mort i ressuscitat, és la suprema manifestació i actuació de la Divina Misericòrdia. Déu ha estimat tant el món que ha donat el seu Fill únic i l'ha enviat a la mort perquè fóssim salvats. Per a redimir l'esclau ha sacrificat el Fill, hem proclamat en el pregó pasqual de la Vigília. I un cop ressuscitat, l'ha constituït en font de salvació per a tots els que creuen en ell. Per la fe i la conversió acollim el tresor de la Divina Misericòrdia. La Santa Mare Església, que vol que els seus fills visquin de la vida del ressuscitat, mana que, almenys per Pasqua, es combregui i que es faci en gràcia de Déu. La 50ena pasqual és el temps oportú per l'acompliment pasqual. És un bon moment
per a confessar-se i acollir el poder de perdonar els pecats que el Senyor ressuscitat ha conferit a la seva Església, ja que ell digué només als apòstols: «Rebeu l'Esperit Sant. A qui perdonareu els pecats, li quedaran perdonats». Així, acudirem a les fonts de la Divina Misericòrdia. I no dubtem en portar els nostres amics a aquestes fonts de vida, a l'Eucaristia i a la penitència. Jesús ressuscitat, compta amb nosaltres.